Aquest petit sobre conté un material altament absorbent que permet recollir mostres a l'aigua de mà. La seva funció, una vegada introduït dins aquest aparell i amb l'ajuda d'un xip, és ajudar a la detecció de components químics contaminants que arriben a la mà tot i haver passat per la depuradora. Estem referint a parabens o triclosan, que són agents antimicrobians que cada dia a higiene personal estem utilitzant a casa i que no se degraden completament en el sistema de depuració d'aigües residuals. Aquests contaminants, de moment, no suposen cap risc per a la salut humana, però a la llarga sí que podrien ser un problema, sobretot per peixos i moluscos. És important dir que els nivells són tan baixos que per ara no implica un risc real per a la salut humana ni pels consumidors. Però alerta, perquè es van acumulant i, per tant, no són completament biodegradables, per tant, estem parlant de dins un termini no relativament llarg, però realment ser perillosos. Aquesta metodologia de recollida de mostres i la seva posterior anàlisi podrien suposar que en el futur es prohibeixin o es redueixin alguns components químics a xampús, sabons, dentífrics o cosmètics, cosa que ja passa amb els parabens i el triclosan. Per tant, hi ha necessitat, malgrat no hi hagi legislació que ens digui fins quan poden partir, sí que és important controlar. En aquest dispositiu té la idea, al principi, que permet mostrejar, permet retenir, separar els compostos possiblement tòxics i després, a un laboratori amb equips d'alta tecnologia, poder veure baixes concentracions d'aquest contaminant. Alguns components químics a productes d'higiene diària han estat substituïts per altres que, amb el temps, també seran un contaminant emergent.